Els mercats ambulants del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant reiniciaran la seva activitat després d'haver estat 3 mesos tancats arran de la declaració de l'estat d'alarma. El de l'Hospitalet de l'Infant aquest diumenge 28 de juny en el seu emplaçament habitual, és a dir, al passeig marítim, i el de Vandellòs el proper dilluns 29 de juny en una ubicació diferent. L'Ajuntament ha decidit canviar-lo de lloc de manera provisional per evitar aglomeracions i la propagació de la Covid-19 en la zona on fins ara se situava el mercadet, al costat de l'edifici que acull la residència per a la gent gran. Les parades es traslladaran al carrer 11 de setembre. L'horari d'obertura d'aquests mercats ambulants setmanals serà el mateix de sempre, de 9 a 1 en el cas del de Vandellòs i de 9 a 2 en el cas del de l'Hospitalet de l'Infant. Per garantir la seguretat dels paradistes i de la clientela, s'hi prendran diverses mesures per prevenir la transmissió de la Covid-19. Així doncs, es redistribuiran les parades per poder mantenir la distància entre elles i facilitar la circulació dels vianants. Les parades hauran d'estar separades per una lona i hauran de disposar de gels hidroalcohòlics. Tant els marxants com els clients hauran d'utilitzar la mascareta i respectar la distància de seguretat d'almenys 1 metre, si hi ha elements de protecció o mostrador, o de 2 metres, si no n'hi ha. Així mateix es fomentarà el pagament amb targeta i els datàfons s'hauran de desinfectar després de cada ús. També s'haurà de desinfectar els emprovadors després del seu ús. El mercat d'artesania de l'Hospitalet de l'Infant, que cada estiu s'instal·la a la plaça de la Marina, s'obrirà el dimecres 1 de juliol i es tancarà el diumenge 30 d'agost. L'horari d'obertura serà l'habitual, de 6 de la tarda a 12 de la nit. En aquest mercat també s'hi establiran mesures per a la prevenció de la Covid-19.